Bon dia, amics i amics de Compromís, de nou a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I esta setmana hem tingut sessió parlamentària, sessió plenària a Estrasburg, amb un tema que destacava per damunt de la resta, el debat sobre l'estat de la Unió Europea. Abans, però, va tindre lloc una votació que nosaltres volem destacar de forma optimista. El Parlament Europeu va ratificar l'aprovació, la unió de la Unió Europea al Conveni d'Estambul. El Conveni d'Estambul són una sèrie de normes aprovades i ratificades per molts estats europeus, encara no per tots, per tal de defendre les dones, de protegir-les contra la violència masclista, contra la violència específica que té lloc contra les dones. Tots els estats que ho ratifiquin i que ho signen estan obligats a aplicar tota una sèrie de mesures preventives, de persecució i també d'ajuda a les víctimes. Era molt important que això s'aprovara també en un nivell europeu. I el Parlament Europeu per fi ho ha ratificat esta setmana. Va ser un dossier en el qual jo vaig treballar moltíssim, vaig interrogar moltes voltes a la comissària Jourová sobre quan anava la Unió Europea a ratificar este conveni d'Estambul. Ella va dir que sí, que estava moguent-ho, que alguns estats s'oposaven i finalment, tot i la oposició de molts grups conservadors i moltes esmenes presentades pel Partit Popular que pretenien a igualir el text de l'adhesió, finalment en la Unió Europea s'ha adherit. I en el debat sobre l'estat de la Unió Europea, Jean-Claude Juncker no va sorprendre ningú. Es va mostrar una miqueta més optimista que en l'últim debat, després del Brexit, dient que el Brexit el que havia fet era cohesionar a la resta d'estats europeus i, com sempre, va anunciar les seues mesures estrella, mesures econòmiques en la línia neoliberal el de sempre. Més tractats comercials, ara amb Mèxic, intentar que tots els països de la Unió Europea entren en la zona euro i també en l'espai de lliure mobilitat, l'espai Schengen. Unes propostes, un cofoisme, un panxacontentisme per part del senyor Juncker, que insistia en que l'economia va bé i que Europa està eixint de la crisi, i cap mesura social, cap mesura d'harmonització fiscal, cap mesura d'harmonització mediambiental, cap mesura per abaratir l'energia, per protegir a les persones que ho estan passant malament a Europa, que continuen sent moltes, confiant únicament en que el comerç i el gran moviment comercial ho millorarà tot, sense posar regles. Vam quedar molt decebuts i encara més quan va anunciar que calia agilitar les polítiques per expulsar els anomenats immigrants econòmics, és a dir, aquelles persones que en teoria no tenen una causa política de persecució per haver vingut de forma no estàndar a la Unió Europea. Una vergonya, des del nostre punt de vista, un missatge molt pobre i un president de la Comissió Europea que queda una vegada més doncs això, relegat a un segon punt. Finalment, també es va parlar, com no podia ser d'una altra forma, en aquest debat de la situació de Catalunya. El nostre company Josep Maria Terricabras va demanar a la Comissió Europea que intervinguera i que dialogara amb el govern espanyol per tal que s'afavorira la celebració d'un referèndum pactat entre la Generalitat de Catalunya i el govern espanyol, per tal que l'estat espanyol aturara aquesta cadena de repressió contra la llibertat d'expressió, contra la voluntat de molts catalans i catalanes de votar, que està portant a terme i que està representant una crisi democràtica de les majors que ha tingut Europa Occidental. Jean-Claude Juncker no va voler intervindre en la qüestió, a partir d'ahir se va desencadenar una guerra de correus electrònics entre els diputats espanyols i altres intentant defender la sagrada unitat de la pàtria espanyola, i la veritat és que l'assumpte continua, òbviament, ocupant les portades dels diaris europeus. Ja sabeu, Jean-Claude Juncker va dir després en una entrevista que la Comissió Europea hauria de respectar el que es decidirà l'1 d'octubre. I això ha provocat també noves respostes dels grups més antidemocràtics que ara s'estan emparant en la legalitat espanyola. Una situació complicada que des d'Europa es vigila amb lupa. Nosaltres estarem molt atents i us contarem què és el que passa així al Parlament Europeu, al vostre Parlament.